Bon dia a tots. Avui tenim el plaer de contar i de presentar el primer tret de sortida de lo que serà la Festa de la Carxofa 2023. I res millor que fer-ho de tota la vostra companyia, el president del Consell Regulador, el president de la cooperativa, les dones llauradores, l'Associació de les Dones, la premsa, l'alcaldessa de Benicarló, la companyera regidora i l'il·lustrador i dissenyador Ivan Ramon, que és el que s'ha encarregat de fer-nos aquest magnífic cartell que vos presentarem en breu. I l'Associació de Restaurants de Benicarló també, que és fonamental en el tret. Bé, la comunitat valenciana és una terra de gran talent en molt de camps i sobretot en el camp de disseny. La persona que vos he presentat, Ivan Ramon, és un exemple clar. Ivan, l'altre dia va llegir en un recull de premsa que s'ha convertit en un dels representants més emblemàtics de lo que diuen que és la segona generació de dissenyadors de la comunitat i que és la que actualment dona color al disseny valencià. Ivan va néixer a València, s'ha format en la pròpia ciutat, ha estat becat per la Universitat de Portsmouth en Anglaterra, va començar la seva trajectòria de dissenyador professional en l'any 94 i en el 2001 va ser quan va crear el seu estudi de disseny i on s'han gestat totes les seues obres més conegudes, que són un bon grapat d'obres. Està especialitzat en gràfica corporativa, disseny editorial, comunicació visual i també col·labora en empreses de mobiliari, contemporani, interiorisme, arquitectura i en algunes editorials. Ivan Ramon també compagina la seva activitat professional amb la docència, concretament en la Universitat Politècnica de València i també en l'Escola Superior de Disseny i també en el Màster d'Arquitectura i Disseny Marc. M'ha corregit si m'he equivocat o m'he deixat alguna cosa. En els seus treballs intenta sempre establir un equilibri entre l'ofici, la funcionalitat, la cerca de solucions contemporànies, atenent sempre al mitjà per al qual es desenvolupa el seu projecte. És membre de diferents col·lectius i associacions, com l'Associació de Dissenyadors de la Comunitat Valenciana, del Buró Europeu de Dissenyadors, també del FAT, etc. Els seus treballs han estat reconeguts, premiats i nominats en moltíssims festivals. Ha obtingut bronze en l'AU l'any 2008 i altres anys en el 2021. També ha tingut el Premi d'Or de l'Associació de Dissenyadors de la Comunitat Valenciana en gràfics i també en el DTC de Nova York, entre altres. I més concretament i recentment, sí, crec que va ser en el 2022, que una sèrie de projectes seus ha sigut inclòs en la col·lecció de disseny gràfic del Museu d'Arts Decoratiu de París, que pertany a la col·lecció nacional gestionats per el Ministeri de Cultura francès. Començar el projecte Veo, una sèrie de cartells que propòsters, com per exemple Filmoteca d'Estiu, les Falles de València 2016, etc. En el món de l'editorial també ha fet destaca la seva obra finalista, en el catàleg que va fer per l'exposició d'Antonio López, que també està premiant, me sembla, també Dones i Resistència, Renau i els Temples de les Imatges, el Catàlogo de Rituals, el Full de Lectura, bueno, i nombrosos són els cartells també que ha fet per el Ministeri de Cultura i Deports l'any 2019, el cartell de Dia de les Biblioteques, també el del Bioparc, que tots segur que tenim la imatge del Bioparc, la imatge oficial de la província de Castelló, i recentment ha fet la baldosa gràfica de la Petxina, aquesta baldosa exclusiva que se posarà a aquesta gran plaça peatonal que s'ha fet en el centre de València. I com no, és l'autor de la imatge del cartell de València, capital del món de disseny de l'any 2022, cartell en la qual València es va presentar davant de la World Design i va convertir-se en la capital mundial del disseny. Aquest cartell li va donar el màxim guardó, un reconeixement internacional important a una imatge que ja és un referent mundial, el cartell de València com a centre, bueno, capital mundial del disseny. Això ha fet que 7 cartells valencians foren premiats
i sobretot eren cartells de l'Associació de Dissenyadors Valencians. Per tant, això li ha valgut pues, el que estiguera en l'anuari de la prestigiosa revista World Design de Nova York i una sèrie de premis de gran renom. Ara no té cap... Benicarló no li donarem cap premi, perquè no donen cap premi, però sí que ens sentirem molt orgullosos i estarem molt contents de que un del cartell d'una persona que té una trajectòria professional tan important i mereixedora i reconeguda mos faci el cartell de la 30a edició de la Festa de la Carxofa de Benicarló. Tot projecte té una idea, té una base que és la base per fer el cartell d'enguany. Jo crec que aquest cartell que ara ell ens presentarà és un exemple clar de que la naturalesa, les matemàtiques i la funcionalitat estan totes barrejades i tot està interconnectat. No, ja no vull que ampliar-me més, donar les gràcies a Ivan Ramon i per el seu cartell i ara ell vos explicarà fil per randa com ha estat aquest procés creatiu. Esta es la carxofa. Bueno, como ya os podéis imaginar, después de lo que os he dicho, mi intención es conseguir una imagen sintética lo más simple posible y que, lógicamente, sea una cuestión esencial, que en el caso de una festa de la carxofa, una festa gastronómica alrededor de un producto como es la carxofa, no es muy difícil pensar que será una alcachofa, con toda seguridad. La cuestión es dónde encuentro una excusa para ver cómo represento a la alcachofa y la excusa lo he encontrado en la naturaleza y en las matemáticas, porque la alcachofa existe un elemento que tiene que ver con las matemáticas en la naturaleza también. En el mundo del arte y el mundo del diseño, esta coincidencia para mí es maravillosa, porque yo que soy un apasionado de la geometría, encontrar con que la alcachofa crece a partir de una cuestión geométrica es maravilloso, ¿no? Algunos lo sabréis y otros no, pero la alcachofa, por una cuestión de evolución, ocurre en muchísimas plantas, ocurre en las piñas, ocurre en las margaritas, ocurre en la rosa también, por una cuestión de selección natural. La sección, el número áureo, que es ese 1,6 que tenéis ahí, que sale de la proporción áurea, que en el arte ha sido tan explotado, Leonardo da Vinci, todos los renacentistas hacen uso de la sección áurea, pues se da en la naturaleza de forma sorprendente este número matemático que hace que el crecimiento en espiral de la alcachofa, a partir de los números de la serie Fibonacci, que sale de este número, de la repetición de este número áureo, hace que cada hoja de la alcachofa en este crecimiento en espiral no quede tapada por ninguna de las que van a venir después y le llegue la luz del sol. Este es el sentido en la naturaleza de la sección áurea, esta cosa tan increíble que hace de la geometría una herramienta útil y que se da de forma espontánea en la naturaleza y que seguramente por darse en algunas plantas, estas plantas han evolucionado y se han mantenido en el tiempo. Bueno, pues este crecimiento geométrico, esta vinculación de la geometría a la alcachofa ha sido mi excusa para encontrar la forma, esta forma básica que yo busco en el cartel de la carchofa. Sin más, os presento la animación y el cartel de la carchofa 2023.